veïnes i veïns de Casinos, molt bona vesprada. Avui vull dirigir-me a vostès en caràcter urgent en relació amb els esdeveniments ocorreguts a l'illa de la Palma, en les Illes Canàries. Com vostès saben, degut a l'explosió del volcà a l'illa de la Palma, han hagut moltíssimes famílies que ho han perdut tot. I quan dic tot és que han perdut la casa, el record que tenien allà en la casa, etc. Aleshores, des del Cabildo de la Palma ens informen que gràcies a la solidaritat de tota Espanya, la illa de la Palma ha cobert totes les seues necessitats bàsiques. Ara bé, hem rebut una petició d'ajuda a tota Espanya per part del Cabildo de la Palma en la que ens afirma que ara la prioritat és recaudar fons per a demandes concretes, com el tema de l'allotjament dels afectats. Els nostres conciutadans a l'illa de la Palma, com us dic, han perdut, n'hi ha molta gent que han perdut les seues cases, els hem d'ajudar. I de la mateixa manera que ja han començat a fer alguns ajuntaments, l'Ajuntament de Casinos se vol sumar a aquesta ola de solidaritat cap als nostres conciutadans en l'illa de la Palma. Vos vull anunciar que l'Ajuntament, a partir de la setmana que ve, farà una donació al compte bancari que ha publicat el Cabildo de la Palma, una donació de 3.000 euros per a ajudar a totes aquestes persones que ho han perdut tot. També vos informe que en el compte bancari que vostès veuen així, que és el compte bancari que ha publicat el mateix Cabildo de la Palma, se poden fer donacions, evidentment, de caràcter voluntari, cadascú dintre de les seues possibilitats. Si finalment vostès decidissin fer alguna donació, ho poden fer en aquest compte bancari que veuen en la pantalleta i han de posar en el destinatari Cabildo Insular La Palma. I en l'assumpte de la transferència han de posar donació volcán, amb el vostre nom i el vostre cognom i el DNI. També podem fer la transferència a través de Bizum. El més important és ajudar. Ajudar a aquesta gent que ho ha perdut tot. I com vostès saben, l'Ajuntament de Casinos és un ajuntament solidari que està sempre donant suport a causes socials per ajudar a la gent, independentment de la seva nacionalitat. Ara toca ajudar a les Illes Canàries. Moltes gràcies.